Durant els últims anys s'ha produït un increment important en el nombre de revisions de salut que es fan en la població de persones adultes sanes. Normalment, aquestes revisions de salut solen incloure una analítica que se sol fer amb una periodicitat anual. De totes maneres, existeixen molts dubtes i incerteses respecte als beneficis en termes de salut i de qualitat de vida que fer aquestes analítiques i aquestes revisions poden suposar en les persones que se les fan. L'objectiu de realitzar analítiques de sang i revisions mèdiques periòdiques és detectar malalties o factors de risc amb la idea de poder-los prevenir o tractar de forma precoç o millorar el seu pronòstic. De totes maneres, no tenim evidències que realitzar aquestes analítiques de sang o realitzar revisions mèdiques tingui un impacte beneficiós en termes de salut ni que millori la qualitat de vida, i tampoc tenim evidències que això disminueixi la mortalitat ni la morbiditat de les persones que se les fan. Així mateix, necessitaríem més evidències respecte a quina és la costa-efectivitat de fer aquestes intervencions i sobretot respecte als riscos que suposa fer-les en termes de sobrediagnòstic i sobretractament. No està indicat realitzar analítiques anuals de forma periòdica en la població de persones sanes que es troben asimptomàtiques, excepte aquelles persones que puguin presentar un risc més elevat o algun factor de risc per a alguna de les malalties que es pretenen cribar. Aquesta recomanació està motivada per la manca d'evidència respecte als beneficis de fer-se analítiques anuals i perquè existeixen riscos potencials que no han estat adequadament avaluats.